Ple extraordinari a l'Ajuntament de Cardedeu amb un únic punt a l'ordre del dia, la modificació de les ordenances fiscals reguladores dels tributs municipals pel 2017. Un ple que avançava a l'hora habitual a les 6 de la tarda, fet que ja va portar diferents crítiques per part de l'oposició, només comença la roda d'intervencions. L'aprovació dels tributs tampoc es va salvar d'un debat tens, especialment pel que fa referència a la regulació de l'IBI que s'aplicarà a partir del 2017. Des de la regidoria de fiscalitat s'ha informat que els tipus es mantenen i que aquest augment és fruit d'una regularització que es va dur a terme ara fa 10 anys i que només afectarà aquelles vivendes amb valors catastrals més alts. Per part de l'oposició s'ha criticat que es consideri que els valors catastrals més alts vagin vinculats a poders adquisitius alts, fets que consideren que pot afectar a moltes persones que patirien un increment de l'IVI important. Un altre dels punts més debatuts durant el ple ha estat el fet de la no inclusió de nous beneficis socials en termes de fiscalitat. Des del consistori s'ha defensat que les mesures socials possibles d'aplicar ja s'estan aplicant en l'actualitat i que, per tant, no hi ha lloc a debatre mesures que ja s'estan duent a terme. Finalment, les ordenances han quedat aprovades amb els nou vots favorables d'Esquerra Republicana i la CUP, dos vots en contra per part de gent pel canvi i convergència i quatre abstencions del Partit Popular i el PSC.